dir, aquest és un projecte educatiu que estarà basat en una sèrie de materials que s'han creat específicament per formar part de les activitats del Pla Educatiu d'Entorn, i les escoles de Santa Coloma podran participar de les mateixes en diferents nivells per les edats dels alumnes i les alumnes, venir a aquest entorn, a aquest espai, a l'espai dels horts urbans, i a partir d'aquesta carpeta pedagògica treballar en la idea de com funciona un hort de característiques ecològiques a la seva ciutat. I aquesta és una mica la idea, que valorin el que seria la cura i el manteniment dels entorns naturals, incidir sobre la importància d'una alimentació sana i saber que això es fonamenta i es basa en la producció de proximitat i bé poder ser la producció ecològica. No? Que ara començaran un parell d'escoles de forma pilot i després qualsevol de les escoles hi podrà participar.